Què podem veure al cinema, Helena? La resposta, qui la té? Qui la té? Qui la té? Doncs el nostre estimat Xema La Saga, que es posa al dia... Ara t'explicaré... Hola, Xema, bon dia. Ja engeguem cerrosdevida.com, ja només... El cinema ja no ens interessa, ara volem ferros. Ahir li vaig enviar al Sergio una foto d'un cinema que eren llits. Ostres. I els dos vam dir, ens dormiríem, tu i jo. És que, home, un Però era cinema... de luxe, eh? Un cinema VIP, es deia... Amb tauleta de nit... Bet VIP. Això ho vaig provar fa uns 8 anys als Estats Units, en una sala de cinema, que, bueno, aquello era impressionant. Clar, però deuen canviar els llençols cada dia, no? O cada hora. O cada hora, perquè si no jo no em fico allà, eh? Jo tampoc, no, però deu ser una Tenen que experiència posar un inolvidable. despertador per quan acaba la sessió, perquè jo em dorm segur. Jo estirada amb una pantalla faig catacam. No, jo aniria segur, per provar l'experiència. Aquí a Barcelona no n'hi ha, no? Jo crec que no. Sí que n'hi ha, hi ha butaques molt còmodes, però... Exacte, un que està a les afores de Barcelona. Sí. Que són com si anessis a l'espai. Però no llits. No. Estem parlant de llits, però bé. Vinga, anem a la cartellera. Cinema, cartellera, què podem veure? Moltes coses, perquè us porto 3, però us podia portar 6, perquè s'han estrenat 6 i us les citarem les altres 3. Però comencem amb un blockbuster, perquè ja estem com cada setmana en l'estiu cinematogràfic, i ens arriba Transformers, el despertar de les bèsties. Vale, franquícia Transformers, 7a pel·lícula. Aquí ens anem cap a l'any 1994, un parell d'arqueòlegs es veuen embolicats en un antic conflicte amb 3 faccions dels Transformers. I, a més, tenen que ajudar a Optimus Prime i els Autobots en una guerra per a protegir la Terra davant d'un altre enemic, que és Unicron. Vale, a veure, els neòfits direu, de què nasos m'estàs parlant, Xema? Estem veient ja imatges. D'aquesta 7a entrega, que, a veure, és una de les franquícies que més pasta ha recaptat de la història del cinema. Quan va sortir el primer tràiler, ja la gent va dir, ostres, però aquesta em ve molt de gust. Per què? Perquè Bumblebee, que va ser l'última que vam fer, que va ser una miqueta com una bufada d'aire fresc per aquesta franquícia, doncs va fer que la gent tornés a veure i tingués ganes de Transformers. I justament és això el que veiem, és un reboot. Un reboot és engegar una altra vegada. La màquina. I la història parteix des de Bumblebee, vale? I, a veure, jo penso que està bastant bé, que el seu contingut, doncs, per ser una pel·lícula blockbuster està molt bé. Una cosa, jo sempre us recomano que aneu a veure-la en versió original, i aquesta sí o sí. Per què? Perquè hi ha molts actors coneguts, però que estan dins dels Transformers. Sí, i podem escoltar el Peter Dinklage, Tyrion Lannister, Ron Perlman, Peter Dinklage, o la guanyadora de l'Oscar, Michelle Yeoh, en versió original. Per tant, a nivell de personatges, diguem, de ferro, són aquests. I humans, hi ha l'Anthony Ramos, que és un tio que ve del musical, va fer molta feina a Hamilton, i també en Un barri de Nova York, una pel·lícula molt xula, que va fer una miqueta d'amagatotis, però que la veritat està força bé. També hi participa la Dominic Fishback, la Lauren Velez, molt coneguda pels amants de la sèrie, era la tinent de Dexter, i el raper Toph Ngwiwi. Qui la diria? Stephen Caple, un tio que tenia molt poca experiència, li van donar Creed 3 de Rocky, d'aquesta franquícia, la va fer molt bé, va fer una altra que es deia Ambulants i també la va fer bé, i han dit, bueno, doncs ara et donem l'oportunitat de revifar aquesta saga de Transformers. Les crítiques que ens han arribat són bastant bones. Bones? Per 2 parts o per una? No, per totes. Mira, la revista IGN ens diu, i l'ha agafat perquè és la definició més xula que he trobat. Aquest film és acció i entreteniment directe, sense additius ni complicacions, que sap generar interès per tot allò que estem veient, i, a més, són més de 2 hores, però no es fa llarg. El ritme està molt bé. L'edició està molt ben feta perquè les parts d'acció estan molt ben ubicades, i la veritat que per ser un blockbuster, que recordem, el blockbuster tampoc és allò que diguis vaig a pensar molt, home, té el seu missatge, té el seu encant. A mi saps a qui em recorda aquestes pel·lícules? El Mazinger Z. Bueno, perquè tenen algun disseny als... Amb l'Afrodita... Tenen rotllos, sí. Sí, però això pertany a... Recordem que això... Que era blau, blanc i vermell. Sí, i hi ha un Mazinger Z. Gegant a Girona, sí.
sí. a la carretera. Recordeu que això ve d'un joc, la de la casa Hasbro. Però el Mazinger Sí. Z parlem Vale. de fa 30 anys. La que fa els ninots del McDonald's. El Hasbro va crear Transformers. A partir d'aquí van Però crear... que dic que Mazinger Z fa 30 o 35 anys. Sí. I que era una bèstia així, una màquina així. No, i jo he estat... Va marcar un abans i un Punyos després. fuera, deia. Una de les... Pa, i tirava els punys. I després estava l'Afrodita que deia pechos fuera i tirava els pits. Ah, sí? Després no sé com el recuperava, però... Una de les millors atraccions que jo he anat mai és a Transformers, als estudios, Universal Studios de Florida, i és espectacular. O sigui, vius una cosa que vius molt directament el que seria estar dins un Transformers d'aquest. O sigui que realment és recomanable i el que deies, no? Recomanable per part de la crítica i per part dels espectadors. Anem amb una altra de les estrenes. Sí, per mi l'estrena més sèria, més interessant d'aquesta setmana. Sona romàntic. El Maestro Jardinero. Sí, sona romàntic. Com aquella del cerdito, de la cerdita... Babe? Babe el cerdito valiente. El cerdito valiente, és horrible aquella pel·lícula, pobra. Ai, no, és boníssima. Però és molt... Bueno, ja ha passat. Aquesta pel·lícula és la típica que posen a la 1 el dia de Cap d'Any. ¿A Cerdito? Sí. És molt mona. Igual que La Niñera. Però el maestro jardinero... No, feu. Doncs avui he anat a prendre un cafè boníssim, Helena. Un jardinero. Con un jardinero. Bé, aquesta és una pel·lícula molt interessant, seriosa, la fa el Paul Schroeder, i tanca la seva trilogia de pel·lícules de redenció d'una persona amb moltes històries al seu passat intern. Estem parlant, per exemple, El Reverendo, estem parlant d'una pel·lícula que encara la podeu pillar en plataformes, que era El comptador de cartes, espectacular, i aquesta ens porta la història d'un mestre jardiner que té una peculiar relació, ell té uns 40 i pico, una peculiar relació amb la seva jefa i ama del jardí, que és una tia de 70 i pico, que no és una actriu que ha fet algunes cosetes, la Sigourney Weaver. Home! Vale? I llavors aquesta dona li dona a conèixer a la seva neboda neta, que va pel camí del Pedregà, i diu, a veure què podem fer amb ella, a veure què pots fer. Ai, que bonica, m'agrada. Sí, Anem al cinema, Helena. però atenció, aquest mestre jardiner No és tan bo. té un passat espectacularment... Està bo, però no és bo. No, està molt bo. Però no és bo. No. I, clar, aquí no vull fer spoilers, perquè l'interessant d'aquesta pel·lícula és que escolteu-hi des d'un peu. Ai, les de podar. Realment, a veure... L'està assassinant gairebé. No. Té ressons d'alguns dels guions més coneguts d'aquest senyor. Taxi Driver, American Gigolo, vale? A veure... Paul Schrader és un tio espectacular, és un tio que fent guions ha fet, com dèiem, els guions de Taxi Driver o Toro Salvatge de Scorsese, Yakuza de Sidney Pollack, Fascinació d'en Brian Palma. I a nivell com a director, doncs ha fet coses interessantíssimes, com American Gigolo. Aquesta vull que la remarqueu bé perquè alguna coseta no externa, sinó interna té aquesta pel·lícula. American Gigolo? Sí. El Richard Gere? Sí. Affliction. I recentment hem vist que ha hagut un renaixement de la seva art directiva i ha fet 3 pel·lícules molt bones que l'han portat a estar nominat als Oscars i també a estar al Festival de Cannes de Venècia durant les 3 últimes edicions. Per tant, bona pel·lícula dura, Oh, ja ho veig, ja. Pel·li dura. Amb el Joel Edgerton jo vaig conèixer aquest noi, malgrat que ha participat en totes les franquícies de Star Wars, amb una pel·lícula del 2015, El regalo, que feia d'un tio Ai, que raríssim. bona! Boníssima! Aquesta ja la vaig veure a Sitges, vaig dir, aquest pàjaro és molt bo. I realment ha fet moltes pel·lícules i molt interessants. Atenció amb la neboda, que és una noia que ve d'una sèrie que es deia Cleptòmanes, que ho feia francament bé, ha fet Black Adam, i, evidentment, la Sigourney Weaver, que qualsevol cosa que fa no la reverencia més. Jo penso que és la gran estrena d'aquesta setmana. M'agrada molt, Té un rerefons important, i Joel Edgerton, com sempre, està complint amb aquest paper que també s'ha fet seu, el d'una persona amb un passat molt fumut i que té que intentar lluitar contra ell, no? Clar. Molt bé. Tenim una altra de les estrenes, aquesta també recomanada, en aquest
cas una mica més dramàtica, no? Ens anem ara amb La Desconocida. Pel·lícula espanyola. Pel·lícula espanyola, perfecte, recomanem-la, doncs. Pel·lícula molt interessant. Bé, 88 minuts. Sí, hora i mitja. Ràpida. Pim, pam, pum. A veure, ens explica la història de la Carolina, que és una jove ingènua, que es posa en un xat, fa amistat amb un senyor, que no sap que és un senyor, que és un jove de 16 anys, i resulta que és un senyor, queden en un parc i allà es troben i, ostres, però si tu m'havies dit que tenia 16 anys, i és un tio de la meva edat. I a partir d'aquí, atenció, perquè tot canviarà bastant. O sigui, ella d'ingènua té molt poca. Aprofita aquella ocasió per... I passaran coses, vale? Ui, ui. I a mi em recorda una miqueta una pel·lícula que vaig veure a Sitges que es deia Hard Candy. Boníssim. No, la del pare que li regala l'ordinador a la filla. No, una tu del que conta dius al és la que li Facebook. van posar al teu fill a l'escola. Clar, aquesta és boníssima. Estava protagonitzada per la... Llavors era Elle Page, ara és Ellen Page, aquesta noia que va canviar el sexe, i era molt bona, i a mi em recorda molt. La dirigeix i la guionitza Pablo Maqueda, un tio que va fer una cosa interessant, un documental sobre Werner Herzog, i, a veure, interessant elenc. A veure, encapçalada per Laia Manzanares. La Laia Manzanares és una noia que ha fet El Reino, que ha fet Alegria, que ha fet Los favoritos de Midas H, i el grandíssim Manolo Soló. Manolo Soló és un home que ha guanyat el Goya, que el vam veure al Buen Patrón. Espectacular, aquest senyor. La via amb ella, i aquest que està darrere és ell. A veure, i a més a més la catalana Eva Llorach també surt. És una adaptació d'una obra teatral creada per el mateix director, per el Paco Bizarra, que és el que porta l'obra teatral, i també de la Aícia G. Viana. O sigui, aquests tres van fer aquesta obra i ara l'han adaptat al cinema. Va arribar a Barcelona Film Fest amb un èxit total. Va arribar a Màlaga també molt bé. I, a veure, el director utilitza plans seqüència llargs, molta tensió i un estil que barreja per mi tres persones importants: Hitchcock, Haneke i David Fincher. És una tensió important i en la qual jo, a partir d'ara, ja no dic res més, perquè és molt important el factor sorpresa. Aquesta l'hem d'anar a veure. Aquesta pel·lícula que, clar, tu dius, et treuen l'argument i dius, Caperucita Roja, el llop, ara el fuder... I alto, que potser la Caperucita... És pitjor que el llop. Veurem. Veurem. Ui, m'agrada aquesta, Sí, no té bona pinta i jo penso que és una de les interessants. I s'ha de dir, perquè si no em podreu... Hi ha altres estrenes de forma ràpida, no?, que s'han de destacar. Quédate a mi lado, aquesta comèdia dramàtica amb Jim Parsons, Ben Aldridge i Sally Field. Todo sobre mi padre, comèdia excèntrica amb Robert De Niro i Kim Cattrall, i crítiques força fluixes. I Padre i soldado, interessant proposta bèl·lica de la Primera Guerra Mundial, amb Omar Sy Lupin. Aquest noi que encanta només veure'l. De la sèrie... Arsène Lupin. Lupin. Que bona és, aquesta sèrie. Sí. Bueno, tu parles millor francès, jo he dit Le Pen. És molt bona aquesta sèrie. Molt, però és un tio que és carismàtic. Qualsevol cosa que faci. Atenció, perquè aquesta és dramàtica, Parla de la Primera Guerra Mundial i una pel·lícula bèl·lica i d'una sèrie d'africans que van participar. A mi les de guerra em costa més. I a mi també em fan una mandra. Sí, em costa més. Ha de ser molt, molt bona. Sí. Jo estic pendent de veure Gladiator, perquè la vull tornar a veure. Us voleu enamorar del gènere bèl·lic? Sí. Agafeu una minissèrie de fa 10 anys, que la trobareu a plataformes, que s'anomena The Pacific. The Pacific. I us explica la Segona Guerra Mundial, els americans, al Pacífic, a les illes del Pacífic, al Japó, a prop, com va desenvolupar-se tot plegat. És espectacular. I de Pacífic. No, ha guanyat molts premis i grans actors que surten, que llavors eren grans actors, eren desconeguts. Xema, avui no marxes amb les mans buides, i és que avui ens portes, com sempre, un joc. No vens amb les mans buides, també vens amb un joc, millor dit. Ens poses a prova amb bandes sonores, en aquest cas. Bueno, i cançons famoses. Que bé. Unes de sèries i altres de televisió, perquè també barregem de sèries i de cinema. Bueno, això m'ho vas dir ahir, també. Sí, però avui vaig més en sèrio, avui vinc entrenat. M'he vist totes les sèries que poden existir amb bandes sonores. Ahora es Victoria antes de tiempo. És verdad. I parlarem també d'anècdotes d'alguna de les cançons. Vinga, va, doncs arrenquem amb la primera. Vinga, la primera. Recordem mecànica, primer veiem un videoclip i tornem amb les opcions, no? Doncs anem a veure aquest primer videoclip. A veure... Sona així.
d'aquestes, és 81-90, però... 85. Kate Bush, una gran cantant, actriu, productora, va fer cançons amb el Peter Gabriel, boníssimes. Va ser una grandíssima cantant, però tot d'una... Torna a sentir-se aquesta cançó. Running Up the Hill. És veritat, a mi em sona molt aquesta cançó d'una sèrie nova. I tothom, qui és aquesta noia? I, bueno, atenció. La resposta va ser aquestes 3 sèries. A, Miércoles, B, Stranger Things i C, The Mandalorian. Oh, que difícil. Miércoles pot ser... Miércoles és una sèrie? No és tan difícil. Miércoles era la cançó de la... Pues The Mandalorian, jo dic. No, tampoc. O Stranger Things. No, és que a mi em sona de Mandalorian, pot ser... Mandalorian. L'has vist? Stranger Things no representa que és antiga? No tant. No representa l'escenari tot. Farà 5 anys. Sí, però l'escenari tot, que és... Vinga, Stranger Things. Sí que és molt vuitantera. Que sí? Jo dic Stranger Things. Jo Mandalorian. Doncs la resposta correcta és Stranger Things. Resulta que aquesta Running Up the Hill del 85 va batre rècords, perquè després que passessin a la 4ª temporada de Stranger Things va guanyar el número 1 de llistes de Spotify i Billboard, i és el rècord de l'artista femenina més antiga en aconseguir el número 1 al superar a Cher amb Believe en 1998, que tenia 52, i ara la Kate Bush té 65. Uau, i aquí aquesta és la cançó... Tot d'abans torna. I aquesta és l'escena on apareix aquesta cançó. Exacte. No sé si la podem sentir una miqueta, però realment és aquí on posen aquesta cançó. A Stranger Things, doncs. Running Up the Hill, preciosa. Tenia una cançó, a veure si voleu conèixer coses de la Kate Bush, Wuthering Heights, Cumbres Borrascoses, també del 70 i pico, espectacular. Això és possible reconèixer aquesta Kate Bush, que és una grandíssima, i Don't Give Up amb el Peter Gabriel. Que bona. Xem, anem amb la següent. Vinga. Que anem amb el temps... Vinga, anem per la següent. És rock. Error. És rock, el que sentirem ara. Anem a sentir-la. I del bo. És la cançó que ens proposes, Xema. De què es tracta? A veure, una cançó dels grandíssims, els millors AC/DC. Sí, això perfecte. Un videoclip excel·lent. Tot el que fa AC/DC ho fa bé. I, a veure, us porto una miqueta, us enredo una mica perquè de les 3 respostes, dos poden ser enganyoses. A, Iron Man 2. B, Independence Day. I C, Battleship. Iron Man. Jo dic Iron Man. Segur. Seguríssim. Battleship no l'he vist. El moment aquest en què agafa tot, ho llença i comença... Saps? Aquesta és. Iron Man, perquè l'he vist. Jo dic Independence Day. Per un dia que veig la pel·lícula, és que em sona molt d'Iron Man. Independence Day. Hi havia enredo, una miqueta. Jo dic Independence Day. Hi havia enredo, ai. Aviam si... Potser apareix en Iron Man 1. Vinga, va, jo Independence Day. Jo Iron Man, és que crec que em sona molt d'Iron Man. I tu Iron Man. Vale, la resposta podia ser correcta perquè en Iron Man 2 surt Back in Black o Shot to Thrill, i en aquí aquesta cançó Thunderstruck surt a Battleship. Ai, mira, quasi, que és on realment aquesta pel·lícula té aquesta banda sonora espectacular. Però s'assembla molt, Bueno, és AC/DC. Però el rotllo és el mateix. AC/DC, tu agafes els discos del 74 fins ara i sempre han tingut una línia molt similar. I aquesta és l'escena on apareix. Battleship. Molt bé. I en aquí són... Necessita aquesta música. Sí. Clar. Anem amb el següent, Xema. Vinga. Aquesta, a veure, és una cantant a mi que m'encanta i va estar nominada a l'Oscar per aquesta cançó i per altres més. Anem a escoltar aquest pedazo de voz. Anem a veure. Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Suficient per dir que és Beyoncé, meravellosa cantant.
I ara us dic 3. A on ha pogut posar la banda sonora? A veure, posem Dream Girls, A, B, I Wanna Dance With Somebody, i C, Pitch Perfect. Ui. No, Pitch Perfect no, perquè tots són covers. Dream Girls. Molt bé, molt bé. Per tant, Ahí està Què ha dit? el Sergi, que tot el de Pitch Perfect són covers, que són clar, són versions. adaptacions. Pues jo dic Dream Girls. jo és que només he vist Pitch Perfect aquí. No sé què Perquè dir-te. I Wanna Dance With Somebody és la de Whitney Houston. Sí. I aquesta cançó que canta no em sona de Whitney Molt bé. Houston. Tu dona explicacions molt bones. Ara, si no l'encerteu... Aquesta setmana aquesta cançó Estic m'encanta. molt inspirada aquesta Sí, setmana. no sé què et passa aquesta setmana, Helena. Bueno, estic menjant millor. Ah. Dream Girls, jo dic. Jo dic I Wanna Dance With Somebody, però segur que no és. Evidentment és Dream Girls. Dream Ole! Girls. Clar que sí. Aquesta... I aquesta és l'escena que no sé si podem pujar el volum a tope perquè l'estribillo Ah, d'aquesta cançó és maquíssim. Listen, nominada a l'Oscar. Hi havia, atenció, 3 cançons nominades a l'Oscar d'aquesta pel·lícula. Que bona. Sí, no. Està a plataformes, aquesta pel·li? Sí. Ah, sí? Sí. La Meravellosa. És una pel·li que parla d'un grup similar a com la Diana Ross amb el seu grup va començar, com va marxar, dels anys 60, finals dels 70, i amb una banda sonora espectacular, amb unes actuacions espectaculars, també. Que bo. Cal dir-ho. Meravellós. Doncs, Xema, ja hem acabat, no? Ja hem acabat. Ja hem Molt acabat. bé. Doncs, Per avui no, hem acabat. Qui ha guanyat? això no és Ah, important. mira, el que deia. Jo guanyaré. M'ha tornat a guanyar, sí senyora. He tornat a guanyar? Felicitats, Ara Helena. dicen... Música de reconciliació també és una mica, Sí. Com diu? Diu, Listen, De- escolta, Bona reconciliació. Com diuen, bon en el joc, Mal en... enamores, no? Pues eso. Pues una mica sí, no? Coincideix, no? Va, Xema, no et moguis de la cadira, perquè ara anem a veure... Quieta aquí. I és que aquí a Barcelona tenim la possibilitat de viatjar a la Pompeia de fa més de 2.000 anys sense moure'ns de Barcelona. És anant a les drassanes reials, al Museu Marítim de Barcelona, i podem veure aquesta exposició.